Després d'haver estat fora un any, hem aconseguit tornar! Som veïns com vosaltres. Vam patir les vostres burles i ara, amb permisos sense ell, les tornarem nosaltres. Aneu a flipar-la! Se'n recordeu d'ella? Anava pels carrers demanant per a fumar. És un cigarret! Maleïts i carregats de verí! La del cigarret! I el picaflors! I el picaflors! I tot? Ahí està, sí senyor. Picaflors, no ho tingues en compte. Ell, el següent pedacet, sempre anava al seu univers. Escoltava a cau d'orella missatges encriptats per extraterrestres i enviaven d'un altre món. Pega-li sempre, voltes a tot. Seràs una roda que aniràs pels carrers, cap amunt i cap avall, cap amunt i cap avall. Pensant i pensant la manera de tornar.
allà! Aquí, ven así, están aquí. Entra para tres. Una que canta, entra para tres. Deseo que pase, que no marchate. Entra para tres, entra para tres. Deseo que pase, que no marchate. Entra para tres, entra para tres. Que no marchate. Deseo que pase, que no marchate. Canta, entra para tres, entra para tres. Entra para tres, entra para tres. Entra para tres. Arribat el moment més important. Picaflors, el pregó. La del cigarret. Prego. El pregó, Picaflors, el pregó. Ahí està. Molt bé. Gràcies, Picaflors. Gràcies, Picaflors. Picaflors. Picaflor. Picaflors, no em faig arrimar en el teu nom. Picaflors. El pregó d'este any. Poble de Bereguard. Els pedacets van saber. Ens ho heu posat difícil, però amb esforç i equilibri. I substituint les carasses per mascaretes, netes les mans i les sabates amb la granera afilada i la llengua bruta, hem aconseguit tornar! Presoners com estàvem al nostre infern personal, hem sigut un any més alliberats. Hem tornat amb un permís temporal suficient per a denunciar, per escarni i burla de les bajanades que en un any un poble és capaç de generar. Al principi pensàvem, pedacets, ens hem equivocat de segle. Sí, en compte de cap avant, pensàvem que havíem viatjat cap arrere. Però quan vam veure a la gent abduïda per les pantalletes, Quan vam veure la gent caminant pels carrers com a cabestres, sense mirar el cel, ni la merda que xafen, ho van tindre clar, hem sí. tornat al passat. Per això es fa saber. Al setembre de cada any tornarem per a fer recompte i criticar allò que de la gana ens done. Ara com avui fa un any, l'arena de les platges es va omplir la gola i les butxaques. Arena encara en queda, no molta, però alguna cosa queda. Arena de la roïn i arena de la bona. Arena de contraband, que viatja d'un lloc a un altre sense canviar de mans. Este any, en esta ocasió, hem triat per a treure els pedacets del sol, ¿Al sol? al sol, un problema que reverbera pels carrers i per l'internet. Uns que ixen, altres que entren. Què han fet? Què faran? Tot de nou? Desfaran per a continuar fent? O per a fer i refer? Olimpiades. Senyores i senyors, poble de Bereguard, anunciem que n'hi ha olimpiades a l'Ajuntament. Una cursa de relleus. El secret, uns
han de passar-la bé. I el següent, agafar la sense de fer el que altres han de fer. S'abraçaran els poders o acabaran en arrocades. I els altres on estan? Esmolant les navalles? Els altres potser esperen que arribi una nova tempesta Oh, i ompli els carrers d'aigua com a Venècia. Venècia. Quan acabe la festa, Sí. veurem si cauen màscares O o mascaretes. Sí, senyor. De la festa, informació. perquè no fa res. El proyecto del tren que no arriba, que comience desde García y paren Daimús, desde Juan, Viles y Oliva. Este pas no hi haurà força per construir les vies. Ai, hi ha un canvi climàtic on falla sense membre. No anem pels carrers, Perquè amb la Covid enguany tampoc podem. però tornarem l'any proper. Sí, Porteu-se. porteu-se molt bé. Anem per aquí. Tornem. Alice!